Doncs ara sí, arrenquem-ho tots amb aquesta nova sessió. Sí? Ja és la tercera enfocada a exposició, sempre en nous detalls, noves idees, així que si has vist alguna de les formacions prèvies, queda't a veure aquesta, perquè el que avui veuràs és pura inspiració. Si en canvi és el primer cop que aterres amb alguna de les meves formacions d'exposició, doncs aprofita-la i exprimir-la fins al final, perquè veureu exemples reals d'exposicions, però exposicions que a dia d'avui són funcionàries i funcionàries. Bueno, també veureu les meves, sí? Que evidentment van arribar a l'excel·lència. Segon, veureu l'estructura clara que ha de tenir la part inicial de l'exposició, és a dir, quin guió, quins punts heu d'explicar i com explicar-ho. Tercer, us donaré tips i idees de com brillar, perquè ja sabeu que captar l'atenció del tribunal és un punt essencial. Quan tants opositors han d'exposar, poder connectar amb ells i, evidentment, que connectin en la vostra proposta és un tret super rellevant. Per això, ho he posat que esteu al davant del primer de 5 webinars, de fet aquest ja és el segon, el primer va ser com destacar la programació, i avui anem a la sessió 2 de què exposar o què explicar a l'exposició inicial. D'acord? Això forma part d'un curs d'exposició i defensa, d'acord? Que té més sessions, té la sessió 3, 4 i 5, que són d'accés immediat, d'acord? Per tant, si la sessió d'avui t'és d'ajuda i d'inspiració, al final t'explicaré com poder accedir de forma immediata a un preu de promo només el dia d'avui, sí, per aquestes sessions extres. Aquestes sessions extres us faig una miqueta, sí, de spoiler, explico com innovar i captar l'atenció, com fer la part de l'exposició i quins materials portar. Teniu un vídeo explicant 50 possibles preguntes i respostes i no són 7, veig que s'ha colat, són 17 exemples d'exposicions reals. ¿Vale? I també teniu un Canva amb diferents exemples de guions editables. Okay? Però, ei, anem al gra, anem al que avui toca. Sí? Aquest és un exemple de l'Abel, formador del meu equip, sí? Poc abans de fer l'esbós final. Això era una de les idees, una de les tutories que em va compartir, que vam fer de simulacre. Aquesta era una proposta de tecnologia i digitalització on una de les metàfores era engranatges. I aquesta era la metàfora que ell va implementant de nivell escrit i la va voler reflectir com aquests engranatges, que cada un d'aquests eren les SAs, es transformaven. Ho va fer amb una impressora 3D, val? I va crear, clar, una proposta que connectés, evidentment, amb la seva signatura. Van buscar com cada un d'aquests pilars, que després es va convertir en el guió de la seva exposició, sí? Això va ser el guió que hi va posar amb una cartolina prou gran, val? Però ja es podia veure aquests engranatges, que un dels engranatges claus era el punt central, que era l'alumnat, però que anava determinant i destacant altres elements claus, com ara el context. Fixeu-vos, context, entorn, centre i grup classe, d'acord? Aspectes transversals, que va ser un dels puntals o punt diferencial de la seva programació, que la seva proposta va connectar amb educació física, física i química, matemàtiques i plàstica. Un altre dels engranatges claus i base era el marc curricular, el decret 175 i el decret 150, i, evidentment, els 6 engranatges petitets que conduïen cap a l'aprenentatge, que eren les 6 situacions d'aprenentatge. I no va decidir projectar, sinó que va decidir portar aquest rètol, que a més tenia aquest relleu. I també van destacar un altre element clau, no? Que era com vehiculem tot això? Doncs a través de metodologies: cooperatiu, expert, APS, ABP, Design Thinking i metacognició. Vale? Aquest és un dels exemples, però us l'he compartit, i aquest és nou, no el teniu ni tan sols el que esteu al curs d'Opos, ni al curs d'exposició, perquè us dic sempre afegeixo nous detalls. Sí? Però volia que veiéssiu que l'exposició s'ha d'anar madurant. Teniu tota aquesta Setmana Santa per anar buscant, doncs, quina és la metàfora, quins són els elements, quina és la manera que voldreu presentar. Avui us diré el què, i aquí ja ho veieu, el que haureu d'explicar, els 3 pilars: context, marc curricular i situacions d'aprenentatge. Que voleu afegir algun element, algun engranatge perquè la teva proposta té aspectes claus que vols evidenciar? Doncs fiquem-ho, i amb ell ho vam fer, transversalitat i metodologia. Això no ho posem sempre a totes ni a tots, d'acord? Però perquè veieu un nou exemple, sí? I l'altre és que tot va evolucionant, tot neix d'aquí, d'acord? Ben que dir que el full en blanc, el bloqueig de no avançar, el bloqueig de no acabar de fer en la proposta és normal, sí?
I aquesta és l'altra proposta. Això segueix sent de tecnologia i digitalització. Evidentment, aquesta és la part de l'exposició de la programació i aquest és un guió de la SA, d'acord? Evidentment, si en aquest cas està ara el meu equip, l'Abel, com a formador del meu curs de preparació d'OPOS, és perquè va ser el millor del seu tribunal l'any passat a la seva proposta i va arribar a l'excel·lent. D'acord? Per això us el comparteixo com a bona pràctica. Un altre element clau és que el guió de la CBSA, cada una d'elles ho representava amb una imatge, que aquestes imatges posava, veieu aquí, Vicent X del Mil Castell de Nou, vora del mar, sí? És a dir, tot ha de quedar, anem a dir, evidenciat, ha de quedar citat correctament. Imatges, infografies, si ho has fet tu, si no, d'acord? Demostra professionalitat i, sobretot, respecte als creadors i, evidentment, el tribunal no t'ho pot tirar enrere. Val? Doncs aquest és el guió que ell va utilitzar, li va donar al tribunal en format de full, val? Activitats, metodologia, objectius, sabers, competències específiques, avaluació, atenció a la diversitat, criteris d'avaluació treballats i altres elements. És una d'elles. Va utilitzar també les infografies o imatges per representar. Us ensenyo una de les dues pàgines. Aquesta és una de les que ell va aportar. Faig parèntesis, per l'exposició podeu portar dues diapos o dues pàgines d'un guió, d'acord? Per la programació i dues diapos o dues pàgines per la SA, o no. A més, teniu aquest total de 4. Jo us ensenyo una petita part, d'acord? Aquest és un altre exemple del Lluís, també preparador de l'equip d'FP. El vaig preparar fa 3 anys i des de fa 2 anys forma part de l'equip de preparació per FP. En el seu cas, vam fer aquest mòdul professional amb aquesta unitat formativa de suport psicològic en situacions d'emergència. Vam afegir una frase singular, de la conducta de cadascú depèn el destí de tots. Fixeu-vos, buscar una frase rellevant, buscar algo que li aporti valor, us ajudarà a anar un pas més enllà. D'acord? Ei, tots els que esteu entrant ara, dues coses importants. La sessió d'avui, molt pràctica, molt dinàmica, us donaré idees, us donaré el guió, veureu exemples reals, sí? Així que quedeu-vos fins al final. I si el veus en diferit, doncs també hi tindràs accés, no et preocupis. Segon, quan acabi la part explicativa, taula rodona de preguntes. Així que, si et sorgeixen dubtes o qüestions, apunta-teu. Ok? Doncs aquí passa el seu guió, en aquest cas, de l'activitat en sense-aprenentatge. Okay? Que ho va desglosar, va voler representar la graella que nosaltres utilitzàvem, i la va traslladar, perdoneu, aquest és el guió de la programació, sí? I va voler traslladar descripció, currículum, metodologia, nuclis formatius, avaluació i mesures. Ei, parèntesis, ara treballem per resultat d'aprenentatge, que això és de fa 3 anys, tots els que esteu ara, els d'FP no us poseu la mà al cap que no, que això no està actualitzat, és de fa 3 anys, d'acord? Sí, l'actualització la teniu, evidentment, a les noves exposicions. Un altre aspecte que anireu veient, que hem de complementar tot el que anem fent amb instruments, recursos, amb tot allò que pugui aportar valor. Això ho heu de portar imprès. Per què? Perquè ho haureu d'ensenyar. D'acord? Després veureu més exemples. Ho vaig anticipant algunes cosetes. I, evidentment, heu de seleccionar molt bé els materials. Materials que portin valor, en aquest cas, de programació i robòtica, en aquest cas, de tema de 3D i de percepció espaial, etc. Ok? Que si d'aquestes fitxes en tenim 6, no es tracta de portar-ne 6, es tracta de portar-ne una en forma de representació de la resta. Ok? Bueno, us vaig donant tips, però que tot això ho tinc organitzat i ara vindrà. Ok? I aquí ve ja la part una mica més estructurada, això era per trencar el gel. L'exposició no és només informació. No es tracta d'informar, recitar o reiterar el que ja estan a les 70 pàgines, 70 més 20, les 90, sí? Sinó que es tracta de transmetre com aquesta programació pot transformar. I quan parlo de transformar, parlo de quin impacte tindrà la teva programació amb el teu alumnat. Els ajudarà a ser més competents, a ser més lliures, a ser més crítics, a tenir més cultura, a saber utilitzar el català o potenciar-lo, a deixar un món millor, a entendre molt que el món a través dels números, a poder ajudar algú quan tingui una dificultat o una malaltia, depèn.
Per altra banda, quin impacte tindrà amb la societat? Integraran aspectes socioeducatius? Milloraran la seva cultura política? Què faran aquests alumnes gràcies a aquests aprenentatges per canviar la societat? És una realitat que vivim? Per altra banda, quin problema resol? Resol el problema del poc ús del català als centres educatius o al temps de lleure? Resol el problema de les proves de PISA on el nivell matemàtic ha baixat de manera radical? Resol el problema de que ens enganyen amb els productes cosmètics perquè no sabem quina és la seva composició real i des de física i química podem fer un anàlisi exhaustiu? O podem analitzar a partir d'això com poden transformar les energies renovables en energies molt més sostenibles? Per altra banda, des de la formació professional, des de FOL, des de, en aquest cas, de l'àmbit sanitari, podem resoldre el problema de que volem alumnes que es puguin integrar ràpidament al món laboral, tinguin la capacitat d'empatia, la capacitat emprenedora, la capacitat d'adaptar-se a les necessitats del món real, dels oficis, de les feines? I quin valor aporta aquesta programació? Aporta valor a l'institut, a les famílies, a la cultura, al seu futur? Reflexioneu. Reflexioneu perquè aquest valor pot ser un punt diferencial. Pot ser que a través d'aquesta programació pugui resoldre problemes emocionals. Pot ser que a través d'aquesta programació pugui resoldre problemes, en aquest cas, del dia de demà, de poder interpretar una factura d'electricitat. Tots aquests elements, aquesta visió, aquesta transformació que genereu a la programació és un dels punts que heu de reflexionar prèviament per transmetre davant del tribunal. Una altra cosa important és que hem de tenir molt clar que les paraules se les emporta el vent. I en qüestió, és molt fàcil que aquestes paraules realment sonin redundants i facin que el tribunal desconnecti. Què és lo ideal? Combinar, si ho vols projectar o ho vols plasmar en un guió, taules, infografies, recursos. És a dir, anar combinant part explicada amb part representada, simbolitzada i mostrada. Mostra l'instrument, mostra el recurs. Una imatge val més que 1.000 paraules. Sí? I tornem-hi, les paraules és el vehicle per transmetre. Aquest vehicle o vas canviant el ritme o serà difícil mantenir l'atenció del teu tribunal. Canviar el to, transmetre amb passió, en coherència i en criteri serà fonamental. Així que tracta molt bé les paraules que utilitzis, selecciona-les molt bé, perquè ja heu vist que han sigut molt, molt exigents amb els temes teòrics i els casos pràctics. I un dels llocs on més gent s'ha encarregat és per l'ús arbitrari de les paraules. És a dir, no eren paraules que utilitzaven a nivell tècnic, a nivell científic i, a més, a nivell lexicogramatical, per no dir ortogràfic. D'acord? El tribunal volen gent professional, gent culta. Cuida les paraules que utilitzes. Per altra banda, no és qui és el que vols dir. Utilitzaré el treball cooperatiu, sinó és per què utilitzaré aquesta metodologia, com ho aplicaré i on ho aplicaré. És a dir, transmet funcionalitat, coherència i pedagogia. A través del treball cooperatiu em permetrà una ajuda entre iguals, em permetrà que el producte final sigui molt més engrescador, que entre ells es puguin donar feedback i a partir d'ells treballar en grups d'experts i possiblement amb el Pule d'Aronson. Tots basats en Johnson & Johnson i el Pere Pujolàs, a partir de grups cooperatius de 4, on, com heu pogut veure la programació, he utilitzat 2 alumnes que tenen dificultats amb 2 alumnes que tiren perquè es puguin compensar i un amb els altres es puguin ajudar. Això farà que es generi un millor clima, puguem treballar conjuntament i augmentar la zona de desenvolupament pròxim. I no només aprendran els que no saben tant, sinó que, com ja sabem, explicar a algú és la millor manera de retenir i aprendre el que ha après. Per tant, d'aquells alumnes que tenen més avantatge, el fet d'ajudar els altres els ajudarà al procés de metacognició i d'aprendre a aprendre sobre allò que han treballat. D'acord? I això ho podreu veure sobretot a la situació d'aprenentatge 2 i 3, on faré això i això. Heu d'intentar transformar o complementar, no només dir el que faig, sinó per a què, com ho aplico i on ho aplicaré. Cuidado, no de tot.
S'ha de prioritzar en aquells punts, en aquells elements, en aquells aspectes que valgui la pena, d'acord? Però sobretot, típic error, definir, explicar o recitar. No, es tracta de transmetre. A tot això, els que ja em coneixeu, ho passaré ràpid, sí? Però els que no, així us poso una mica el context. Soc el Bruno Cabanelles i em defineixo com a docent, formador i, sense dubtes, un apassionat de l'educació. Sí? Suposo que em coneixeu de Bruno Superprofe o de Bruno Oposicions, però tot això, les meves tasques són tres. Sí? Actualment no estic a l'aula, porto ja 2 anys d'excedència perquè em dedico exclusivament a organitzar congressos i ponències, em dedico a formar centres educatius i a crear projectes educatius i pràcticament el 80% del meu temps em dedico a la preparació d'oposicions. I des d'Innovedo Formacions, que és la fundació que vaig crear per poder ajudar, en aquest cas, amb el meu equip de profes, a crear formacions homologades. A tot això, l'exposició, els que esteu al curs, podreu veure els diferents tipus d'exposicions, però totes són igual de vàlides. Veureu des de l'exposició més creativa que vaig aparèixer amb una nau aeroestàtica, que li dic jo, amb un globus, que realment s'enlaira, era un globus d'helio, i que dintre d'aquesta caixeta hi havia una clau. I al darrere d'aquesta caixeta hi ha una altra caixa, que és la caixa de l'aprenentatge. I la clau simbolitzava que obria aquesta caixa i anaven apareixent els diferents elements curriculars i les diferents situacions d'aprenentatge. D'acord? Això era una SA de les que teníeu, en aquest cas, al curs. També teníeu una altra exposició, en aquest cas totalment oposada, molt estructurada, amb un guió, amb un projector, en cada un dels pilars. I després teniu una altra, sí, que en aquest cas és molt formal, fixeu-vos, sí, de fet vaig anar així a la conferència, aquesta era el meu jersei blau, el meu polo, que de fet avui me'l volia posar, però mira, per coses de logística no me l'he posat, sí? I aquesta també podeu veure, que aquesta sí que us posaré un trosset, com estructuro aquí els materials, quin guió segueixo, etc. D'acord? I això és el que ara veureu. Ara us projectaré 2 trossets d'exposicions, ¿vale? I l'exposició jo sempre dic que és la punta de l'iceberg, perquè és el que veiem de tot el procés. A sota, aquí a baix, que hi ha tot el que sabeu de currículum, de metodologia, de la teva assignatura, d'acord? Tots els documents que heu redactat, que heu creat, els elements curriculars, els elements d'avaluació, metodologia, tot està aquí baix. Però el gran dia, el de l'exposició, ho sintetitzarem amb aquí a dalt, que serà quan ens veurà el tribunal, amb aquests 35 minuts. Recordeu, 15 minuts per la programació i 20 minuts més, en aquest cas, per la situació d'aprenentatge o activitat sense aprenentatge que vagis a defensar. Ok? Res, que us ensenyo 2 exemples d'exposicions i després ja ens anirem a veure el guió detallat, que és el que us vull explicar. D'acord? Vinga, va. Us ho projecto, Allà vaig. Compartir. Aquí. Aquest crec que és. Aquest crec que és. Compartir sonido. Benvingudes, benvinguts, senyors i senyores del tribunal, a aquesta presentació de la meva programació i unitat didàctica. Em podeu confirmar si s'escolta bé el xat i així continuo i si no s'ho intento arreglar? Se sent molt fluix. No se sent gaire bé el volum. Posem-ho al volum, és a dir, posem-ho de l'1 al 10, si sent de 10, 10, si sent 5, 4, 3, 6, per tenir una idea. El que ara us intentaré plasmar amb aquests petits minuts és donar una visió àmplia d'aquesta programació d'educació física enfocada a 6 de la primària, però no una educació... Em sap greu, us ho he de mantenir així, no tinc més volumen. A 106, doncs, fiqueu l'hora propet. Us enviaré el vídeo, són 3 minuts 30. Us enviaré també l'enllaç. Física qualsevol, sinó és aquella que realment pugui deixar petjada als nostres alumnes. El que plantejaré vindrà sobretot d'una petita anàlisi inicial del context al qual enfocaré aquesta programació. A partir d'aquesta anàlisi veurem una anàlisi exhaustiva i una seqüenciació de tot el marc curricular que ens plantegen des del currículum. I tot això ho aterrarem a través d'una sèrie d'activitats d'ensenyança-aprenentatge per afavorir els nostres grans objectius, que és el desenvolupament de les competències. Per poder fer tot això, serà importantíssim conèixer de primera mà quina és la meva doctrina docent
educació en majúscules és el principal objectiu i el gran repte que tenim amb la nostra matèria. I física és el moviment, l'esport i la motricitat, que serà el nostre mitjà en minúscula, no menys important, però sí que només un mero acompanyant per aquest. Us posaré la gravació, no us preocupeu d'aquest enllaç, perquè veig que no s'escolta prou bé. Ara us ho explico. Els grans objectius. Doncs serà el moviment el que ens permetrà desenvolupar harmònicament des d'un àmbit saludable tot el nostre cos. I a més treballar un altre element tan important com són les emocions i l'autoconeixement i autoconsciència. I evidentment l'expressió corporal serà el gran vehicle per transmetre aquell moviment expressiu, aquella manera comunicativa que dies tan difícils com els dies d'ara són tan importants. Doncs tots aquests punts, entenent l'educació física com a eina de l'educació integral, serà el que intentaré plasmar amb aquesta programació. A tot això també serà superimportant plantejar i fer un anàlisi molt clar de quin és aquell grup classe de sisè de primària. És un grup classe format per 24 alumnes de diferents nacionalitats, als quals conviuen 14 nacionalitats diferents. Aleshores, la diversitat cultural és un element que tindrà molt i molt pes. Algo que ja podem veure a l'anàlisi de l'escola i l'entorn. La diversitat present a les aules és molt gran. I això ja ens donarà una idea de que perquè la cohesió, en aquest cas el treball cooperatiu, veurà quin pes tan important té per ajudar-los en aquesta convivència. Un altre element també fonamental és destacar que en aquest alumnat o aquell grup classe tenim 2 alumnes amb necessitats educatives especials. En aquest cas tenim una nena que va en cadira de rodes, a la qual hauran de veure com podem, des de la inclusivitat, que formi part i pugui desenvolupar totes les seves potencialitats. I per altra banda tenim un altre alumne, en aquest cas Nese, que acaba d'arribar del Marroc. I també serà fonamental poder la. En resum, amb aquesta proposta, connectava a través d'una cançó inicial que tal vegada a nivell auditiu us hagi dificultat seguir el fil de l'explicació, però vaig apostar per 1 minut i mig de música, de Ludovico, per acompanyar la part emocional explicant la filosofia de la meva programació. D'acord? Va ser una mena que vaig decidir jo, aquesta va ser la meva exposició, el tribunal va veure molt bons ulls i vaig connectar la filosofia que jo vaig impregnar a la programació a través d'aquesta música per donar-li una mica més de sentit emotiu, potència, etc. Ara us ensenyo un altre exemple, aquesta era de 6è, ara us ensenyo un de primer de l'ESO, perquè tingueu un altre exemple d'una altra proposta, en aquest cas de la Maria Rosa. A veure si s'escolta millor. Un segon, deixo de projectar, un moment. A veure si ho he projectat bé, perdona. Aquest sonido, vale, sí, sonido compartido. De fet, jo no sóc important. Ja em puc fer petit. Des de 1900, la tassa d'extinció de vertebrats és 50 vegades superior al que caldria esperar de manera natural. Alguns científics parlen que estem ja vivint la 6a extinció massiva d'espècies, aquesta ocasionada per una espècie, l'espècie humana. Segons la Unió Internacional de Conservació de la Naturalesa, 1 de cada 4 espècies es troba en perill d'extinció. Tot sembla que, com va dir Mahatma Gandhi, tenim prou recursos per a satisfer les necessitats de tots i de totes, però no tenim prou per a satisfer la nostra avarícia. Aquest seria el context de la meva situació d'aprenentatge. Una situació d'aprenentatge que pretén sensibilitzar i conscienciar l'alumnat de la importància de la biodiversitat, així com de la responsabilitat que tenim tots i totes de conservar-la. I ara sí, em dic Maria Rosa Cordón Pedregosa i vindré a presentar-vos la meva situació d'aprenentatge que es diu Detectius del Bosc, bioblitz al voltant del centre. Aquesta situació d'aprenentatge es basa en 3 pilars fonamentals. Un és el marc curricular, un altre és el context de centre i, per últim, les 5 situacions d'aprenentatge restants que es fan durant el curs. Aquests 3 pilars són fonamentals i donen sentit a la proposta i ara els anomenaré de manera molt breu. Primer, el marc curricular tenim 2 decrets, el decret 175/2022 d'Educació Bàsica i el decret 150/2017 d'Escola Inclusiva. Del primer
he tret les competències específiques, els criteris d'avaluació i els sabers, que conjuntament conformen la proposta. Del segon, he agafat idees com el treball cooperatiu, els tasques multinivell, així com diverses formes de representació i d'expressió per incorporar el disseny universal d'aprenentatge a la proposta. Ara, en quant al context de centre, dir que es tracta d'un barri situat en un entorn periurbà, és a dir, de zones naturalitzades ben a prop. Se tracta també d'un barri molt multicultural. En quant al context del centre, en quant al pla de centre, dir que és un centre en el que es treballen molts de projectes globalitzats i aquest és un d'ells. En aquest cas, la matèria de tecnologia i la de ciències naturals col·laborem al tercer trimestre per a fer una proposta dirigida cap al barri d'interpretació ambiental de la natura de l'entorn. També dir que ens coordinem en el projecte d'Escola Verda. I ara sí, ja en quant al grup classe, dir que es tracta d'un grup que necessita treballar molt la cohesió social. Per què? La cohesió de grup, perdó, perquè es tracta d'un grup multicultural, com he dit abans, i a més, que provenen de diverses escoles. Llavors, aquí també tenim el cas de dos alumnes. Asna, que és una alumna nouvinguda del Marroc que té un suport addicional amb l'aula d'acollida, i Biel, que és una alumna amb discapacitat intel·lectual moderada, dislèxia, etc., i que compta amb el suport de CIEI a l'aula. Els dos seran integrats a aquesta proposta i al funcionament de la classe. Dit això, l'últim pilar seria la resta de situacions d'aprenentatge que se desenvolupen durant el curs, les 5 restants. Totes elles m'ajuden a desenvolupar les competències específiques que calen durant el curs de primer d'ESO i també les transversals. D'aquí només vull ressaltar 2 característiques. Aquí teniu una primera part d'exemple i després ve complementada amb un guió específic per les 12 sessions que desenvolupa. En aquest cas, 12 més 2. Si us fixeu, són 12 de desenvolupament i les 2 de bonus, l'itinerari d'aprenentatge que vam representar. Aquesta proposta és de ja farà 4 anys, però és que era molt explícita. Ho dic perquè fa 4 anys només tenies una diapo per cada apartat, ara en teniu 2. I, de fet, el curs d'exposició i defensa, teniu els exemples dels guions com toca, és a dir, les 2 diapos i les 2 diapos. Per què us volia compartir aquest altre exemple? Doncs, fixeu-vos, no ha començat amb el típic soc el Bruno Cabanelles i us presentaré la meva exposició. No. Ha començat, com us deia, explicant quin impacte tenia la seva programació, quin problema social volia resoldre, en aquest cas, dels animals. D'acord? Fixeu-vos que quin canvi tan senzill i quina manera de començar tan diferent. Ja sabeu que un primer impacte només hi ha una oportunitat. I la programació, perdoneu, l'exposició és tremendament subjectiva. Tot i que tenen una checklist i uns ítems, evidentment, sempre veuràs amb més bons ulls alguna que t'entri per la vista o per la part inicial. Vaig que torno al Power. Us volia compartir aquest altre exemple. Novament aquí hi ha els 3 famosos pilars, que ara us aniré a explicar. Passo. Això mateix. Els 3 pilars que ella ha desenvolupat són els pilars que aquí us explico. D'acord? Repeteixo, el curs d'exposició, que evidentment el que us explicaré al final és com apuntar-vos al curs, si voleu un plus, un extra, i evidentment els vídeos complets, però més enllà d'això avui vinc a portar-vos valor, a portar-vos idees. La base és l'alumne i el teu curs, això és el pilar central, que com ja heu vist l'Abel, va voler aquí representar-ho a nivell serigrafiat amb aquells alumnes, aquelles persones. Però, per dir d'alguna manera, els 3 pilars claus és context, marc curricular i les 6 situacions d'aprenentatge, que aquestes van vehiculades per una metodologia, per les mesures universals i el DUA i l'avaluació formativa i formadora. D'acord? Ostres, sí, però és que jo tinc el pla lector o jo ho relaciono molt perquè estic a FP amb les pràctiques o amb, en aquest cas, l'aprenentatge servei perquè fem un treball a la comunitat.
D'acord? Ostres, no, és que jo, a més, aquí he afegit les pràctiques de laboratori perquè estic a física i química i he posat que cada setmana fem no sé què. O jo he afegit que som un projecte STEAM i unifiquem diverses assignatures. Perfecte, sí? Per tant, podríeu afegir un nou pilar, evidentment, ok? Però aquí són com els nuclis que haureu de traslladar i transmetre en els primers 15 minuts. Presentar tots i cada un d'aquests elements. I a nivell representat, a nivell pràctic, sí? Context, entorn, projecte de centre i grup classe. Sí? Aquest matí estava fent una tutoria analitzant un dels guions, val? I si no recordo malament, la proposta era de matemàtiques i parlava de que era un grup amb moltes faltes d'ortografia i dificultat lèxica. Ostres, però això és matemàtiques, és a dir, aquí aporta'm el valor de coses que vagin associades a la teva assignatura, d'acord? És a dir, no es tracta de resumir el que hi ha a la programació, que tal vegada ho hagis posat, perfecte, sí? Però a l'hora d'exposar es tracta de destacar, posar en valor, ressaltar els aspectes claus, d'acord? I menys és més. Menys informació, la informació clara, clau, sintètica, seqüenciació de les competències, criteris, objectius, i si només posessis els decrets ja estaria bé. Jo he volgut afegir alguns elements, d'acord? I jo sí que a la meva programació, i molts de vosaltres ho heu fet, poso una imatge representativa i l'he aprofitada per presentar les 6 situacions d'aprenentatge. Aquestes en concret tenen 2 fils conductors, per tant estan presentades d'aquesta manera, ok? I aquesta és la diapo 1. La diapo 2 utilitzo la concreció curricular, vale? Que és clau. Aquesta mateixa diapo, aquesta és l'evolució que vaig fer per crear la formació, però jo quan vaig exposar vaig utilitzar aquesta altra, la del context, el meu tarannà docent, el meu grup classe i el meu context, el currículum, que era una mica l'estructura, i les activitats, d'acord? Que era la metodologia que jo anava a utilitzar, l'avaluació i la inclusió, d'acord? Us poso un altre exemple, és a dir, totalment vàlid. Aquest era el nou i aquest era l'anterior que jo utilitzava, ok? Però que això també ho pots fer de dir, jo no vull projectar i no vull fer un guió qualsevol. Doncs aquest guió el pots transformar en un tríptic, en un díptic. Aquest és el títol de la programació, context, projecte de centre, alumnat, marc curricular i situacions d'aprenentatge. És a dir, hi ha moltes maneres de presentar-ho. Avui us dono alguns tips, al curs entendreu moltes més perquè us pugueu inspirar, però és trobar la teva. Vale? Un altre d'aquests exemples és que quan presentes les SAs puguis posar les seves singularitats. En aquest cas, institut, nucli familiar, poble, és a dir, a quin àmbit va determinat, la imatge representativa, amb qui et globalitzes, matemàtiques i anglès, les competències transversals que treballes. Això és una altra manera de que aquest guió pugui aportar valor. D'acord? En qüestió, una altra de les exposicions que crec que us he compartit aquest vídeo, si no us l'enviaré, que aquest també dura uns 3 o 4 minutets, podeu veure com prioritzo la informació. Sí? Ja us anticipo que quan heu a explicar us donarà la sensació de que deixeu d'explicar moltes coses. I és que és normal. I és que és normal que heu de sintetitzar 70 pàgines escrites en què? En 35 minuts? I a més explicar-ho, que trigues més, no? Que no només llegir-ho. Doncs, en aquest cas, quan fem aquest treball, hem de tenir molt clar que deixarem de dir coses per dir tot allò que aporta valor, que destaca, que és necessari per poder seguir l'explicació. Vale? Però repeteixo, com que els 3 pilars que han de quedar molt clars és marc curricular, competències, sabers, vectors i competències transversals, explicar molt bé com ho has treballat, d'acord? També va bé que quan ho menciones al guió podeu dir, i ho podreu veure a la pàgina 3, podreu veure les competències i els seus criteris, a la pàgina 4 els blocs de sabers com es treballen a cada SA, és a dir, podeu, de fet jo reconsello, i avui també ara la tutoria d'aquesta tarda, és que cada matí, cada tarda faig un parell o 3 de tutories de les exposicions i roleplays, no? I fem simulacres, però també destacava, i ahir també li vaig comentar a una altra companya, de que hauríeu de dedicar pràcticament el 90-95% del temps a explicar, a transmetre i a vendre la programació i un 5 o un 10% del temps a ajudar el tribunal a utilitzar la teva programació. És a dir, vosaltres podeu portar, de fet, jo us aconsello portar una programació impresa
I aquesta programació posa pòsits, per exemple, aquí 3 pòsits blaus per al currículum. El primer serà de competències, el segon vectors i el tercer no sé què. Sí? En aquest cas pot ser competència transversal, per exemple. Aquí a baix, en aquest cas, com a 3 pestanyetes. Per què? Perquè puguis viatjar ràpid... Això és una carpeta blanca, però puguis viatjar ràpid a la programació i quan tu expliques aquest apartat, el tribunal es pugui situar. A la pàgina 4 podeu veure, com veieu aquí, sí, la concreció i aquest requadre que explica com és seqüenciat i prioritzat les competències específiques i els criteris d'avaluació. D'acord? És a dir, un 5 o un 10% del temps o de la intenció a l'hora d'exposar ha de ser facilitar al tribunal l'ús del teu document. D'acord? Hi haurà alguns que l'hauran mirat una mica per sobre, però sobretot en la programació se l'analitzaran després. Per tant, què millor que durant aquest temps li puguis facilitar aquesta anàlisi exhaustiu, li puguis facilitar l'ús de la teva programació. Per tant, situa la informació a la programació, ajudes a entendre aquella graella que vas crear o aquella infografia, d'acord? Per tant, has d'intentar pivotar entre el que expliques i el que hi ha escrit, d'acord? Per tant, a sobre la taula, la teva taula, quan tu estàs allà davant del tribunal exposant, hi haurà 3 coses. Bueno, 2 más muchas. La primera és la programació sobre la taula. La segona, el guió que tu tindràs. I la tercera, i dic més coses, sí? Poden ser tots aquells instruments, recursos de l'ECA que vagis a explicar. Tot això prepararàs a sobre la taula, en aquest cas de profe, que normalment tenim, per després poder anar ensenyant. Vale? Però en qüestió, tornant als pilars o allò que heu d'explicar a la part de programació, d'acord? Avui no us explicaré el que heu d'explicar a les situacions d'aprenentatge, ja? Això només ho explico al curs. Val? És un ganxo perquè us apunteu, perquè sé que us ajudarà, sé que us aportarà valor i ho tindreu ja explicat. Vale? Però a nivell de programació, marc curricular, avaluació, metodologia i, sobretot, quan vagis a presentar les situacions d'aprenentatge, o les activitats sense aprenentatge, evidentment, val? Deixa molt clar el repte o problema que han de resoldre, com acabarà aquesta ECA, és a dir, el producte final, i puntualment allò que pugui portar valor. Tal vegada les ODS, tal vegada la competència transversal, tal vegada aquesta ECA o aquesta proposta va vinculada a un projecte educatiu de centre, d'acord? Doncs tots aquells detalls, quan presentis l'ECA, és clau que ho utilitzis. Vale? A part d'això, els que us apunteu al curs, com us deia, tindreu molts més exemples d'exposicions. Teniu més exposicions meves, exposicions d'altres companys i companyes, com el que heu vist abans. Són un total de 17 exposicions amb un únic repte, que us inspiri, que us ajudi, que pugueu veure exposicions molt diverses perquè no hi ha un únic camí per arribar a l'aprovat o per arribar a l'excel·lent. D'acord? De fet, veureu que els exemples de les exposicions dels vídeos són molt variats i tots han tret com a mínim un nou, tots els que estan aquí dintre. D'acord? Un d'ells, per exemple, és la Paula, que ja va arribar al 10, va ser de les poques alumnes que he aconseguit que arribin al 10, crec que només hem tingut 7 o 8, val? I ella va utilitzar un plafó, aquestes parauletes o aquestes frases, diguem, es tenen a la motxilla, no sé si veieu el velcro, i les va treure i les va posar aquí. Aquí el Dani, íntim amic meu, sí, que es va animar, vam parlar de fer una metàfora de les plantes, de que les llavors són els alumnes, que els hem de regar amb aprenentatges, i arrel d'aquesta metàfora va dir, ostres, i per què no representar-ho? Això era una proposta de CISA, i va portar, evidentment va portar, bueno, evidentment no, trencant l'evidència, va dir, no, m'ho portaré tot. I aquí hi havia un sobre de les llavors, i va simbolitzar metafòricament no, explícitament, sí, que aquestes llavors eren els alumnes, i ho va com a representar tota la seva exposició, realment com si estigués cuidant el seu minijardí. D'acord? Sí? És un altre dels exemples que teniu dintre del curs, però perquè pugueu veure que jo en concret ho hagués utilitzat simplement com a metàfora, no ho hagués portat físicament, però hi ha qui s'anima i diu, ostres, és que lliga molt a la meva programació, jo ho faig. Ell ho va fer i va treure un 9 en 36, si no vaig malament. Vale? Per tant,
que dintre del curs veureu exemples complets, els vídeos complets de tot tipus d'exposicions. Vale? I no és que jo us digui que és una exposició de 10, és que va treure un 10. És a dir, totes és verídic. Si us dic que són bones exposicions, us ho dic de veritat. Vale? De fet, amb aquest curs intensiu d'exposició, que seria d'accés immediat, els que us apunteu ara, tindreu els 3 vídeos explicatius i els exemples. Amb aquest, altres companys han tret el 10, la presentació de l'SA un 10, vale? Un 9,9. Bruno, moltes gràcies per la teva ajuda, encara estic flipant un 9,9 a la defensa de l'SA. Tot i que m'heu currat molt part d'aquestes notes teva, d'acord? Jo en aquest cas, sobretot els que us apunteu al curs, ho dic molt clar, heu de copiar el que us ensenyo i adaptar-ho a la vostra realitat. És a dir, els que han tret el 10 no és que hagin inventat res nou sobre el que els hi vaig explicar, no. Van ser capaços d'utilitzar la informació i adaptar-ho al seu context. Ja està. Modificant-ho ho tens, tindràs l'estructura, tindràs el guió, d'acord? I, evidentment, tenim tot tipus de notes, No vull donar les gràcies, ja que l'SA he tret un 9,78, gràcies pel teu acompanyament, val? M'han ensenyat a programar i, sobretot, a plasmar-ho. Ahir vaig saber que vaig treure un 9,56 de la defensa. Moltes gràcies pel consell, per la inspiració i per l'ajuda. Tot això us ho ensenyo perquè el curs val molt la pena, no perquè avui us he explicat que és un petit tast i el que encara us he d'ensenyar, Sí? Per això que fins ara només tenia 7 vídeos d'exposicions, ara en teniu 17, d'acord? Perquè dintre de la varietat us podeu inspirar. Teniu 3 exemples d'FP, d'anglès teniu un exemple, si voleu algun exemple de francès m'ho dieu, aquest el tinc bloquejat però us ho podria donar accés, tinc de diverses especialitats, d'acord? Com us deia, abans us he combinat una formació amb moltes coses random, perquè a l'exposició hi ha moltes variables i només ser una masterclass volia afegir moltes coses. I aquí s'ha quedat una mica raro el mal del darrere. Però el gran dia que has de portar, perquè sempre m'ho pregunteu, no? Ostres, primer rellotge, perquè heu de poder calcular el timing, el tempo, ¿vale? Tinc una companya que l'any passat va tenir una idea molt enginyosa i a mi em va semblar brutal i ella va comprar 2 rellotges de sorra, els va comprar per internet perquè no és fàcil trobar minutatges concrets, val? Un de 10 i un de 15, perquè l'any passat eren 25, vosaltres heu de buscar un de 15 i un de 25. I els va posar sobre la taula. Li va anar molt bé, però no està pendent del rellotge i amb el rellotge de sorra ho tenia visual, d'acord? I va ser molt xulo perquè ella, a més, dintre del seu grup classe tenia un alumne en TEA, ¿vale? I va aprofitar aquest rellotge de sorra per enllaçar-ho, que és un recurs que jo utilitzo amb el seu alumne i que a ella també li ha servit, d'acord? Perquè una manera que amb aquest rellotge de sorra ajuda que l'alumne s'autogestioni i s'autoreguli, d'acord? I ella va demostrar que era un recurs universal, inclusiu, perquè ella, que no té TEA, també li va servir per gestionar-se el temps. D'acord? Per tant, que sapigueu que podeu portar el rellotge, un rellotge de sorra, i jo en el meu cas, si veieu aquí, vaig portar una tablet, un recurs digital. ¿Vale? Aquesta tablet, que la podeu portar, la vaig utilitzar per 3 coses, d'acord? Però la cosa zero, o la prèvia, és que heu de demostrar que està en mode avió, no pot tenir accés a internet. D'acord? Per una vegada està en mode avió, les 3 coses que jo vaig utilitzar van ser les següents. La primera és que vaig posar 1 minut i mig de música per acompanyar el meu discurs. D'acord? Llavors tenia la tablet per això. La segona és que jo utilitzava l'Aditio, que és una aplicació on penjo les notes, tinc rúbriques, checklist, full d'observacions, tot dintre de l'aplicatiu. Igual que si tens un Corrubrics, un Idoceo, el que tu tinguis. Doncs vaig poder demostrar al tribunal que amb l'aplicatiu li vaig dir de com jo gestionava per posar les notes d'una manera més àgil, per recollir evidències i per recollir informació. Aquesta és la segona cosa. I la tercera és que em vaig posar un temporitzador. A mi no m'agrada estar mirant el rellotge i vaig posar aquí un compte enrere. I em va anar també molt bé. Simplement us ho comparteixo. Aigua clau, sí? Evidentment que pels nervis, en el minut 0, et quedaràs amb la boca seca, d'acord? I per altra banda, també va molt bé de tant en tant, però això també s'ha d'entrenar, anar pegant algun glopet d'aigua. Per què? Perquè quan estem nerviosos augmentem molt la velocitat a l'hora de recitar, a l'hora d'explicar. I és una manera de pausar. Penseu que el tribunal ho ha d'anar païnt, ha d'anar entenent i interpretant tot el que vas explicant. I per altra banda, el guió i la programació.
Jo us aconsello portar el guió aquí sobre i la programació. Jo no tenia, fixeu-vos, això sóc jo realment, però jo no tenia guió. Jo en el seu moment no vaig utilitzar guió. Ni projector, ni guió, ni res. I sí, vaig arribar a l'excel·lent, però a dia d'avui el guió és obligatori entregar-lo, d'acord? En aquella època no era obligatori i jo no vaig utilitzar res, sí? Jo dic que hi ha qui necessita un guió i sobretot un projector perquè li dona seguretat. Doncs aprofiteu-ho, d'acord? De fet, al curs d'exposició teniu 5 o 6 exemples amb un projector, d'acord? És a dir, amb un PowerPoint. També teniu exemples sense. Per què? Perquè depèn de cada un. Algú li anirà millor amb un projector i algú sense. Jo estic molt acostumat a parlar en públic i m'agrada expressar-me i soc molt anàrquic o molt creatiu, no? Aleshores, tenir un guió a mi em limita, perquè em pot bloquejar, em puc perdre, i de l'altra manera, com que soc fluid i em van sortint paraules noves, doncs no ho necessitava en qüestió, d'acord? I també vaig per un altre aspecte important, no t'oblidis el somriure, connectar amb el tribunal, la mirada, sí? I també això, teniu molt present, trobareu tribunals que quan els mireu estaran mirant així el mòbil i no us estaran mirant la cara. D'altres que estaran mirant de les musaranyes o la paret, d'acord? Però això no us ha d'afectar, heu de ser professionals i seguint endavant, d'acord? D'altres veureu que estan molt motivats i interessats en el que fas, però per sobre de tot, això no us hauria d'afectar, perquè així de vegades m'heu dit, Bruno, va ser una desmotivació, no em miraven, no sé què, doncs, per una banda, tens tu el repte de captar la seva atenció, d'acord? I per altra, que tot el que no està a les teves mans, estoico. És a dir, no hi pots fer res, d'acord? Sí? Per altra banda, també m'agrada molt dir que ets tan fort com el teu punt més dèbil i el tribunal ho sap. I amb això que us vull dir, us llanço aquesta pregunta, i tu com ho faràs perquè no et pillin? I quan em refereixo a això, a que ja sabeu que aquest any no són 5, sinó 10 minuts de preguntes. I el tribunal t'analitzarà quan expliquis, mirarà els punts dèbils, mirarà alguna que no hagi quedat prou clar per intentar-te fer-te preguntes, per pillar-te, per posar-te en compromís. Per tant, és clau preparar les preguntes. Sí? Jo he compartit per xarxa les 50 possibles preguntes que han fet molts tribunals perquè les pugueu preparar d'anticipat, d'acord? Però és fonamental, ok? Perquè serà el punt clau de poder justificar o no tot el que ja has fet. De fet, a dintre del curs d'exposició també us resolc aquestes 50 preguntes. Us dono consells de què podríeu contestar o què no, val? O consells de com plantejar una possible resposta a diferents preguntes. Vale? Bueno, a les 50. Crec que són pràcticament una hora de vídeo explicant com a rebatent totes les preguntes. Vale? Hi ha un element clau de com podràs minimitzar el factor sort. Sí? A què em refereixo al factor sort? Ostres, no ha sortit una SEA que no tenia preparada, ostres, no sabia aquesta pregunta, ostres. Doncs tot això es pot solucionar. Anar sobrepreparat, preveure els imprevistos i treballar l'autoconfiança. I ara t'explico, Sí? A què em refereixo? Preveure els imprevistos és, ostres, m'he quedat en blanc. Ostres, però si tens el guió, aprofita el guió, assaja coletilles, improvisa, no et paris, explica allò que dominis. D'acord? Per tant, tenir un guió físic t'ajudarà que si et perds, poder recuperar ràpidament. És millor mirar un moment el guió i continuar que no desviar-te completament i bloquejar-te. Ho dic perquè també a vegades, quan esteu en directe, us fa com a por mirar aquest guió. No, és que està per això. Vale? Altres coses que us poden posar. Aquesta pregunta no me la sé. Prepara les possibles preguntes. Tens les 50 possibles preguntes. I si estàs al curs d'Opos, d'exposició, doncs mira les meves respostes i adapta-les al teu context. Segueix la lògica. Si ets tu la més experta, aquest accent, ets tu la més experta a la teva programació, per tant, explica el teu criteri, que també és vàlid. Val? I per altra banda, segur que saps alguna cosa. Potser és una pregunta que no acabes de... També li pots dir, em podria repetir la pregunta? I guanyes alguna de temps, d'acord? Sí, però llança't a explicar alguna que sàpigues, val? Però sobretot, fica't al paper a l'hora de practicar i viu els nervis. Quan facis simulacres, sí, fica't davant del mirall, fica't davant d'un company o companya, sí? I és la millor manera. I l'última solució clau és sobreprepara't.
Practica la teva presentació 1, 2, 3 fins a 1.000 cops. Davant del mirall dels teus pares, d'una companya, prepara totes les situacions d'aprenentatge, prepara possibles preguntes, estudia el que diràs i el que no també. Et graves i dius, ostres, tinc aquesta coletilla que repeteixo molt sovint, doncs l'he de treballar per no dir-la. Ostres, veig que cada cop que explico la programació em surten 16 minuts. Vaig a pensar què és el que he de treure. De fet, el que estic fent ara, sobretot a les tutories de l'exposició i els simulacres, és intentar reduir o veure quins punts hem d'afegir o quins punts hem de sintetitzar. Vale? Per tant, d'això, analitza tu mateixa. Memoritza els apartats, també desordenats. D'acord? De fet, pots fer proves. Ara, just a la tutoria d'abans, en comptes d'explicar els 3 pilars amb aquest ordre, context, marc curricular i situacions d'aprenentatge, hem canviat l'ordre. Després d'explicar-m'ho he pensat, no, la teva proposta té molt de pes les temàtiques de les situacions d'aprenentatge i si aquestes temàtiques les expliquem al final, el context i el marc curricular com que perden coherència. Per tant, anem a fer l'ordre invers. Anem a presentar les 6 situacions d'aprenentatge, que de fet l'ordre no altera el producte, i després ja direm, ei, aquestes 6 SAs, a qui van dirigides? A què context, a què grup classe, tal. Aquestes 6 SAs, quins elements curriculars donen resposta? És a dir, el que hem fet és canviar l'ordre per donar més força i més sentit a allò que fas. D'acord? Per altra banda, l'exposició fixa't amb el llenguatge no verbal, gestos, manera d'estructurar. El mateix, sempre que diem el principal pilar, el segon pilar i el tercer pilar. Tot això conjuntament li donen sentit a la proposta que us estic explicant. Per altra banda, punt inicial, el segon punt, el tercer, el quart i el cinquè, que a més ho aplicarem, és a dir, jugar amb el gest per poder representar i donar èmfasi a tot allò que fem és fonamental, d'acord? I ja per últim, el bonus, treballar l'autoconfiança. I això com es fa? Primer de tot, tu t'ho has de creure. Si tu t'ho creus, ho transmetràs i t'ho empoderaràs. Però, per altra banda, has arribat fins aquí. Ja ho veig que no era gens fàcil arribar fins aquí. Però si ja has arribat, és que saps i molt. És hora d'explicar, de demostrar, de traslladar. Sí? Hi ha qui diu que una gran exposició és aquella que, quan el tribunal marxi després d'escoltar-te, hagi après de tu. I és que estic segur que ho pots aconseguir, perquè realment no hi ha ningú més expert en la teva proposta que tu. Per tant, has de tenir la picardia d'aportar valor i llum a tot allò que la fa singular, a tot allò que un altre docent es pugui inspirar. I per altra banda, si treballes el sobreentrenament, la sobrepràctica, els imprevistos, això et donarà la seguretat que necessites. A tot això us ensenyaré alguns exemples més, però el que us comentava, aquesta és una sessió que ara a la taula rodona podem acabar d'explicar, d'un curs intensiu d'exposició. Aquest curs va acabar la promoció la setmana passada, però m'he compromès, i ho vaig dir públicament, que us mantindria el preu de promoció. De 176 euros teniu el preu ajustat a 130 euros. Què teniu amb això? Teniu 3 sessions formatives, explico la programació punt per punt, quants minuts dedicar a cada apartat dintre dels primers 15 minuts i com distribuir els 20 minuts, en aquest cas de l'ESA, amb el guió, amb els exemples i les propostes. També teniu una tercera sessió de les 50 preguntes i les respostes. Però és que, a més, sí, i repeteixo que no ho he canviat però ho he afegit, tindreu 15 exemples d'exposicions completes. Són pura inspiració perquè les puguis copiar i les puguis adaptar. I, evidentment, també tindràs accés a un Canva amb diferents guions perquè te'ls puguis personalitzar. D'acord? Dintre tindràs tots aquests vídeos complets que hem anat comentant, sí? També us ensenyaré, podreu veure els propis vídeos, com ensenyar els materials, com presentar-los, que de fet aquí tinc alguns exemples, que després potser us ensenyo a la taula rodona, vale? Però ja us dic, el curs, de fet, si algú està per aquí del curs i voleu donar algun feedback, doncs estaré encantat, d'acord? Però em vaig comprometre a no pujar el preu i tenir un preu superajustat, 130 euros, amb accés immediat a tot aquest material que us asseguro que us pot ajudar a marcar diferències, però sobretot a estructurar tot el que ja teniu fet.
sí? A partir d'aquí, repeteixo, dintre del curs tindreu més exemples, però per destacar, per poder fer alguna cosa més singular, podeu utilitzar un díptic, aquest és un dels díptics que vam utilitzar en anglès, val? Aquí és un roll-up, tindreu un exemple del Diego, que va treure l'any passat la millor nota de català, d'acord? Amb una proposta de tercer d'ESO, que ho va fer amb un roll-up. El roll-up va plasmar, en comptes de fer un projector o un guió, va utilitzar un roll-up. Va espectacular. I el Christian, això ja és una obra d'art, amb un fuster, va crear tota una estructura preciosa, brutal, sí? Que li va donar sentit a través d'una metàfora. Context, marc curricular, situacions d'aprenentatge, SA, metodologia, avaluació i activitats. Clar, aquests són alguns dels petits exemples que trobareu molts més, evidentment, ampliat dintre del curs, però repeteixo que tindreu estructura, exemples, inspiració i, sobretot, com captar i destacar davant del tribunal. Sí? Les 50 preguntes, sobretot, s'estructuren sobre aquestes temàtiques. Atenció a la diversitat, avaluació, metodologia i vinculació amb altres assignatures. Us ho he anticipat una miqueta, el que podríeu trobar, però en qüestió he volgut dir que amb aquest curs t'asseguro que t'empoderarà. Si has arribat fins aquí, és l'últim esforç. I que millor que tenir la guia. I per a triomfar a les Opos, per acabar amb la plaça, l'exposició és el punt diferencial. Sí? I repeteixo, mantinc aquesta promo de 130 euros. Per fer-ho heu d'entrar en aquest codi QR, sí? I amb aquesta tindreu accés a la pàgina web per poder apuntar-vos. D'acord? A partir d'aquí, això era de l'edició anterior, és a dir, el curs l'he tornat a obrir, el vam acabar el 26 del 3, però ara tot és d'accés immediat. Us ho he obert per a tots els que esteu aquí, de fet hi ha alguns del curs que heu vingut aquí per refrescar, però ho teniu d'accés immediat, d'acord? Si entreu, veureu que el curs té un cost de 176 euros, però repeteixo que he mantingut la promo. Si poseu el codi exposició de 10, exposició /de/10, tindreu un descompte de menys 46 euros, Tot en minúscules, sense l'accent d'exposició de 10, I tindreu tots els materials, vídeos d'accés immediat, sí? A tot això, uns altres consells que aprofito els que heu vingut, que ja esteu dintre del curs, i si voleu anar a posar les càmeres, genial, de que us recomano fermament que prepareu, aquesta portada perquè és la portada de la meva programació, que aprofiteu per portar una carpeta com aquesta i que cada un dels folders sigui, en aquest cas, per ficar tots els recursos de cada una de les SAs, de tal manera que a l'hora de la tancada no hagis de buscar, en aquest cas, un a un, aquests recursos. D'acord? És clau que tot això ja ho tinguis preparat prèviament, per tant, el meu consell és prepara't aquest folder, on si tu, quan tens la tancada, només ho busques i ho treus, et serà molt, molt més fàcil. D'acord? Una altra cosa que anava a dir, a dintre del curs ho veureu, però és clau tenir recursos visuals, coses que puguin fer tangibles, com el modelatge, com una escala de nivell, que aquest és el dossier, sí? Amb les avaluacions, nivell 0, 1, sí, no. Això és un altre modelatge. En aquest cas, això és una avaluació a través d'una escala de nivell, sí? Tinc aquí diversos instruments que us havia preparat, però la qüestió és, no ho heu d'explicar tot, no podeu explicar-ho tot, i és que és normal. Per tant, heu de prioritzar aquells instruments, aquelles idees, aquells recursos que creieu que puguin ser més útils. D'acord? A tot això, ara sí, us vull veure les cares, tothom a la taula de preguntes. A veure, ahir no us veig. Espera, que se m'ha tancat això? Ai, que s'ha anat a l'altre costat. Un segon, que no sé què he fet. Vale, aquí. Dubtes, qüestions. Una altra cosa que just a la tutoria d'abans li he ensenyat, si voleu portar... Això no ocupa res i no val res, és el típic per poder llegir i apoyar el llibre. Ho dic perquè
hi ha una cosa molt important, sobretot si esteu al curs podreu veure com organitzo jo la taula, però va molt bé portar-ne un o dos per poder presentar aquí materials. Ha de ser com un showroom, la taula, d'acord? Perquè ha de ser àgil, ha de quedar molt clar, ha de quedar molt visual, val? Aquí no sé si vaig comprar per Amazon, no sé. Però em va costar molt poquet i ocupa res, així replegat, ok? Ho dic perquè us quedi àgil i fàcil, ok? També el típic, coses que puguin ser resultones, en aquest cas és una targeta de rols a nivell de cooperatiu, que jo li dono una tarja, i tot allò que creieu que pugui ser vistós, també aporta valor. Crec que m'havíeu escrit diverses coses aquí al xat. Els que m'heu escrit, us dono la taula rodona de preguntes, val? I... Un segon. Sí, hola, bon dia. T'escolto, però no et ve. Ara sí. Víctor, digue'ns. Bona, sí, que t'he deixat una pregunta pel xat. Primer que tot, gràcies per la xerrada d'avui. I un dubte tècnic que m'ha quedat. Que se'm sent bé? Sí, sí. Sí, dic, entenc que és un foli davant darrere per la programació didàctica i després un altre foli per l'activitat ensenyament-aprenentatge també davant darrere. Si ho fas en format PowerPoint, però decideixes no projectar-ho, sinó portar-ho imprès, hi ha algun problema? O si és guió ha de ser a mà? No. Ho pots portar imprès, i clar. Vale. Pot anar a fer la pregunta. Perdona, que estic acabant d'enviar això. Un segon, Menys 46 Hz. Vale. És a dir, tu tens l'opció de, si tu projectes, el que projectes ha de significar que és el guió. D'acord? Sí? Per tant, i et poso un exemple. Teniu dos exemples d'exposicions al curs que jo utilitzo una única són dues diapos, però una diapo que en comptes de presentar tota la informació des del principi, el que faig és que a la diapo van apareixent els diferents elements. Perquè, clar, jo si t'he d'ensenyar tota una imatge tapaïda d'informació, és molt difícil que el tribunal es pugui situar, no? Aleshores utilitzo el que és un truquillo de dir, vale, doncs, d'aquesta diapo que significa una pàgina del guió, van apareixent les diferents parts, de tal manera que així jo, com vaig explicant, ho vaig complementant. Vale? Però no pot ser diferent la projecció al guió. Un altre exemple, el propi roll-up, després tu has d'entregar el guió que has utilitzat, per tant, aquest roll-up l'hauràs de representar amb un full, que és el que li hauràs d'entregar al tribunal. Sí? No sé si m'he explicat o anava per aquí la pregunta. Sí. I entenc que són dos folis. Dos fulls, evidentment, o dues diapos o dos fulls. Sí, per programació i per SAO, activitat sense aprenentatge, si és FP. Vale? Més dubtes, qüestions, llanceu. I si tens alguna més, dius, Víctor? Més dubtes, que vulgueu compartir idees, qüestions, suggerències? Jo mateixa. Vinga. Has parlat de la carpeta amb tots aquests recursos. Poden ser únicament recursos que hi havia a l'annex o poden ser nous recursos? Bona pregunta. En principi han de ser només recursos que ja hi eren als annexes. D'acord? Tot i això, si tu durant aquest temps dius, ostres, jo havia dit que utilitzaria X rúbrica i no l'havia feta i ara l'he feta, pots preparar-la. El que jo sí que t'aconsello és comentar-ho. Vale? Perquè hi ha tribunals que són molt taxatius. Suposadament, només són els que ja hi eren. Vale? Sí que el que es pot fer és, per exemple, jo dintre dels rols dels grups cooperatius poso dos exemples, dos rols, però jo utilitzo 6 rols normalment, val? Que són 4, perquè són grups de 4, però són rotatius. Val? Per tant, si jo m'he posat dos de rols i vull ensenyar perquè vull explicar la funció de cada un dels rols, puc afegir els altres. Diguem que perquè ja hi havia una part representativa del que ensenyaré. D'acord? El més complex, i això és el que el curs vaig donar alguns exemples, és que, clar, si tu estàs parlant d'una rúbrica que no està als annexes i després l'ensenyes, queda molt evident. Vale? I aquí hi ha diverses solucions. La primera és, perdoneu que aquesta rúbrica que no està als annexes jo l'he pogut complementar, que això jo aconsello dir-ho abans. Sí? De dir,
als annexes hi ha gran part dels materials, però he acabat de reflectir alguns instruments més que havia citat. Us sembla... seria correcte que us els ensenyés a l'hora de l'explicació? Sí, això tu pots dir perquè quan tu entres... Us poso en situació, Tu entres per primera vegada i et diuen hola, Esther, benvinguda. Ens podries dir quantes situacions d'aprenentatge tens? Sí? Jo en tinc 7, jo en tinc 6, la majoria en tenim 6, no? Màxim eren 8, d'acord? Jo en tinc 6, vale, genial. Doncs, Esther, mira, ficarem aquesta volta, aquestes 6 situacions d'aprenentatge, d'acord? Trauràs tu 3 boletes i d'aquestes 3 decidiràs quina vols. I tu treus la 1, la 5 i la 6, d'acord? I marxes. Diguem, vale, Esther, quan tornis em dius quina i comença l'exposició d'aquí 45 minuts que et vindrem a buscar. I això es diu la tancada, tu te'n vas a una altra sala, no? Ostres, la 1, perfecta, aquesta la tenim descartada. La 5 i la 6 m'agradaven les 2, però jo havia pensat a nivell estratègic que la 6, que era molt completa, que sortia molts coneixements previs, crec que era molt potent, no? Doncs, va, faré la 6, va. Quan tornis, els hi dius, sí? Sí, ja tinc decidit, serà la 6, vale? Diran, hola Esther, benvinguda de nou, sí? Tens 2 minuts per preparar el material, però necessitem que ens diguis quina situació d'aprenentatge defensaràs, d'acord? Sí, voldré defensar les 6. Perdoneu, que ara vaig a preparar els materials, dintre dels annexes tinc pràcticament tots els materials que us vaig citar, però dels que he citat n'hi ha 2 o 3 que he complementat que crec que ho pot enriquir. Seria correcte que els pugui ensenyar aquests altres addicionals? Jo ho diria al principi, per això dic, i a partir d'aquí tu acabes de preparar els materials. Per tant, en aquest cas, et diria, utilitza per cada SA 2 folders. Un, els que sí que hi són, i l'altre, els que estan en stand-by. D'acord? I sí que pot passar, per exemple, jo el KPSI, que és l'avaluació inicial de què saben els alumnes, una autoavaluació, l'utilitzo a totes les SAs. Però pot ser que justament només hagi posat un perquè no vaig tenir temps o no vaig considerar convenient posar-los a totes. I potser només havia posat a l'SA1. I aquesta SA6 puc treure el KPSI de l'SA1 sent la 6 i dient, utilitzaré aquest mateix KPSI per a l'última situació d'aprenentatge, utilitzaré la mateixa estructura, però evidentment els objectius seran diferents. En aquest cas serien aquests, aquests i aquests, és a dir, jo els hi puc recitar com serien. Per tant, em recolzo de l'instrument i el contextualitzo, perquè jo ja domino l'essai que vaig a fer i el contextualitzo ja. D'acord? Aquest és un altre dels truquitos, no? De dir, ostres, no tinc l'instrument específic, però sí que el puc utilitzar perquè el puc presentar. D'acord? Sí? Per tant, el curs, diguem que us dono encara, vaig donar 2 exemples més i super serigrafiat, però perquè tinguis molt clar que hi ha opcions. Vale? Sí? Per cert, el que us deia, els que us apunteu ara al curs, el guai és que és ja. És a dir, podreu agafar crispetes i mirar-vos els vídeos perquè teniu tropecientos vídeos d'exposicions i repeteixo, perquè us puguin inspirar, són de la més creativa a la més formal i de diferents especialitats. D'acord? Però l'objectiu no és el contingut, evidentment, sinó l'estructura, les metàfores, hi ha que utilitzen moltes frases fetes, altres anàfores, d'altres metàfores molt ben representades, ok? I perquè et puguis inspirar. Vale? Us he posat al xat també, perquè tingueu l'enllaç directe a l'enllaç web, val? I poseu-lo d'exposició de 10 i tindreu el descompte. Vale? Lara, bueno, si tens alguna pregunta més, Esther? No. Bueno, Profita. crec que l'han comentat, que m'ha cridat l'atenció sobre el del respecte del rellotge. Jo tinc a la meva programació un alumne amb TEA, però específicament no he comentat això. Aquest tipus de... No passa res, però és un detall més que tu pots aportar. Sí, aquestes peculiaritats sumen, és a dir, no... Bueno, t'he posat aquest exemple de... Us dono algun truquillo més, no? És a dir, ja us estic donant moltes coses del curs, però bueno, perquè sé que us ho apuntareu. Però és clau portar algunes coses singulars, d'acord? I, de fet, tu ja has de buscar alguna cosa singular, no? En el teu cas, en el meu cas, jo tinc la barba, bueno, tu portes ulleres, no? Ostres, la noia de les ulleres negres, no? És a dir, està guai que tingueu algun tret identificatiu. Sí? Jo, si no hagués tingut la barba, de fet, me la vaig deixar bastant llarga aquell dia, és a dir, alguna cosa que us cridi l'atenció. Ja sigui un mocador groc, sí? És a dir, heu d'intentar una pulsera, un rellotge una mica
escridaner, no? O portar el teu aquelles seques resaltes, és a dir, d'intentar per una banda, destacar en aquest cas com a persona. I per altra banda, a l'exposició també. És a dir, hi ha qui porta una caixeta i a l'últim l'obri i dintre la caixeta hi ha una frase, o hi ha un element que era el que simbolitzava tot el que havien fet, d'acord? És a dir, intentar, això és el que es diu mantenir, sí, la incògnita del que hi haurà o de què significarà allò. I això augmenta molt la retenció. Val? Això ho fan molt els mags. Val? De fet, la utilitzen tant per retenció com per desviar l'atenció, les dues coses. Val? Però mantens la intensitat molt més alta de què passarà, perquè haurà portat això. D'acord? I un exemple d'aquests podria ser en aquest cas el temporitzador. Vale? Lara. Hola, Bruno. Hola, Lara. Bueno, per una banda tenia la mateixa pregunta que t'acaba de fer l'Ester, perquè m'ha agradat això dels rellotges de sorra i justament doncs, tinc un alumne TEA, però clar, jo no he especificat com aquesta mesura a la programació, però ja has dit que Però no hi ha evidentment, problema, no, i de les mil i una perquè no coses has especificat tot, tampoc, això clar. mateix. Per exemple, els Vale. TEAs que necessiten, un altre exemple, ¿vale? Els hi va molt bé tenir dues safes de dos colors diferents i ara, perdoneu-me, però no sé si és de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta. Crec que és de dreta a esquerra. És a dir, s'estructuren d'aquesta manera. Imagina que tu portes també dues safes i els materials que vas ensenyant els vas posant allà. I també fliparan, ostres, perquè diuen era portar unes safes, no era necessari. I pots utilitzar, i us dono així com a idea random, de que perquè potser el TEA ja em serveix per donar aquesta idea o aquesta frase. D'acord? Vale. Sí? Vale. I jo n'hi havia una altra, jo què sé, jo m'invento que hi ha algú que ha posat algú de la 11. Ostres, doncs pot posar un cupó o pots posar un antifàs, un algo que el pugui que et pugui donar aquell punt d'atenció i que la proposta de la Lara era, no me'n recordaré la Lara, però sí de, ostres, que curiós, no? Que va portar el boleta de la 11 i va utilitzar-ho d'aquesta manera, no? I ja vam parlar, per exemple, el tema d'un possible botiquí, una possible motxilla, una possible capsa d'eines, d'acord? Que et puguin servir, no? Que dins de la capsa d'eines hi hagin 6 eines i cada eina és una SA. Per què? Perquè el que volem donar amb les situacions d'aprenentatge és generar competències que els hi servirà per obrir noves portes. Ara que em ve la paraula noves portes, doncs poden ser 6 claus diferents. Sí? Una clau gran, una petita, una de tal, una qual, no? I cada una d'aquestes SAs obrirà una porta. Una porta que no sabran quan l'alumne hi voldrà passar o quan ho necessitarà, però sí que sabem que si té les claus tindrà l'oportunitat. I això ja és una altra metàfora que pot utilitzar amb aquestes 6 SAs. D'acord? Jo vaig donant com a idees, però de que... Vale. I que no és per tot, És a dir, no és, ostres, cada 3 minuts m'he de pensar una cosa nova. No, tot el contrari. És una o dues idees que sobretot això, quan veieu que baixa la intensitat, perquè no podeu estar aquí tot el temps, 35 minuts, de fet ja està bé anar canviant, sí? Aquella metàfora, aquella idea, aquella proposta pràctica, aquella fonamentació teòrica, aquella definició, aquella metàfora, aquell exemple, m'explico? Aquesta és la idea, sí? Per poder sempre generar, no? Aquesta atenció i aquest interès. Vale? I la segona pregunta que volia fer, crec que l'han fet pel xat, clar, a la meva programació tinc com que tot el curs són 8 AEAs, en aquest cas, però jo vaig desenvolupar només 6. Entenc que quan et fan escollir les boles, tot i que la meva, jo què sé, la 6a que he desenvolupat sigui la 8a, no És passa que res, no? no, Les però tens de és l'1 a que la en 6 el teu cas, sobretot desenvolupades, ja. FP, tenen a lo millor 12 boles i si tu, per això us demanaran el número. Jo defensaré de Vale. la 4 a la 12, aleshores ficaran aquells números. Vale? Tot i això, Vale. mira, justament aquest matí hem fet una tutoria de FOL, d'FP, i li deia, clar, tu dintre, els que esteu al curs hem dit queda molt visual el famós quadre resum de les 8 activitats d'ensenyança aprenentatge, d'acord? I li deia, per exemple, ell la 1 i la 2 no entraven, no es defensava. I dic, aquestes dues
menciona-les i poses rotllo en gris, és a dir, com un color Exacte. opac, no? Que aquestes no entren, però les tinc previstes perquè els coneixements previs o el que sigui, o al revés, sí? Però com a que Sí, jo ho tinc present tot, però et desenvolupo, ja que tinc, evidentment, que per qüestió de temps i d'espai, doncs he prioritzat les 6 que m'has permès tu a nivell de normativa, d'acord? Per tant, jugo un poc amb... Jo ho tinc present tot, ho he contextualitzat tot i ho tinc molt treballat, però, evidentment, seguint les regles del joc, et presento aquestes, de la 3 a la 8, per exemple. sí, sí. Són 10 les que he plantejat, però desenvolupar després només 6, que era el que demanava. Només et Ells, poden demanar d'aquestes 6 i ja. tal qual, tal qual, tal qual. Vale. No, demanar no, exposar una de les 6. Bueno, sí, Demanar exposar una d'aquestes sí que et poden... De Demanar et fet, podrien preguntar de totes les que has posat a la programació, no? sí, Tot i que no hagis desenvolupat. sí. Hi ha una Vale. pregunta molt... que de fet, si no vaig malament, l'explico a les resolucions de les 50 preguntes, però una és, aquesta activitat de sense aprenentatge, en quin altre té relació? És una manera de Ah, obligar-te, no?, a dir, ei, que potser ha tingut la sort que l'ha tocat del bombo la que dominava, no?, de obligar-te a conèixer altres i segueixes parlant d'aquesta, no?, de com si dir, també el tribunal vol sacar-te de no fer una pregunta que no pugui ser com a legal, no?, i amb aquesta aquí ja et té. Per tant, jo sempre dic, heu de preparar les que heu de defensar i les que no també. exacte. Evidentment, les que no té res a veure, simplement fer-te la Bueno, teva ja pròpia idea saps de què mental. van, també. Sí. La teva pròpia idea mental, però vinga, ara que fèiem una miqueta el repàs, ¿vale? I aprofito amb això, fent el Vale. repàs, ¿vale? Tranquil·les, tranquils. Estan sortint molts errors que no havíeu vist, paginats, una frase, una falta ortogràfica. És normal. Esteu llegint i rellegint, això no, el tribunal no ho analitzarà tantes vegades. Sí? Per tant, primera, no s'adonarà compte de tants errors. Segona, si se n'adona compte, ei, tots són persones, i que lo important al final és l'exposició, és a dir, que tu puguis transmetre. I tercera, no t'ho inventis ni li preparis una programació nova. Molts m'ho dir, Bruno, ho he rectificat i l'he fet la programació nova per donar-los bé perquè, clar, no sé què. Dic, no, això és il·legal, és a dir, amb això sí que et poden excloure. Per l'altre, et poden treure unes dècimes, si és que ho veuen. Unes dècimes, no estàs suspès, no estàs fora, d'acord? No sigueu extremistes, que és normal, amb els nervis i la pressió de, després de currar tant, he fet aquesta tonteria i no he vist això, que és normal, sí? D'acord? O sigui, vull amb això fer una cridada de dir, tranquis, tranquis, i que després això, sobretot els que esteu als meus cursos, em feu un àudio si és algo concret i us puc donar algun consell de com maquillar una miqueta, d'acord? Sí? Ai, perdó. Jo vull donar les gràcies per les paraules perquè de veritat que a l'hora de preparar la presentació el que em costava més és tornar-me a llegir la meva programació amb la sensació de que trobaria molts errors, per És... dir-ho d'alguna manera. I és normal, mira, jo ja l'explicava l'altre dia al grup de l'exposició i els deia, mireu, quan vaig preparar el curs, ara ja fa quasi 6 anys, no?, que sóc preparador, doncs, quan preparava em vaig basar sobretot en la meva programació. Vaig dir, ostres, si en la meva programació he arribat a l'excel·lència i vull ajudar d'altres, doncs l'utilitzaré de model, seguiré estructures, donaré idees, no?, de com ho vaig fer, no? Tu pots creure que una programació que va arribar a l'excel·lent, quan ho preparava, deia, no m'ho puc creure? És a dir, vaig trobar cada error, no eren garrafals, eren puntualitats, però clar, algo excel·lent no pot tenir, i deia, no m'ho puc creure, imagina't, i ja havia passat per tribunal, ja ho havia exposat, i jo en el seu moment ja ho havia requete analitzat, ¿vale? I evidentment, si vaig arribar a l'excel·lent, el tribunal no ho va detectar, d'acord? Hem que dir que tranquis, que és normal, val? I que per damunt d'això, i us ho dic de veritat, programacions mediocres amb una gran exposició han tret plaça. Han tret plaça. I us diré més. Dues formacions que vaig fer com a compromís a dues noies de la comunitat valenciana, de fet, a una altra comunitat, sí, fora de temps, havien entregat la programació, val? I em dit, Bruno, per favor, eren d'una part segona de la família. Bueno, en qüestió les vaig tutoritzar i dir, uau, aquí sí que em poseu un compromís, perquè és que aquestes formacions no hi ha per agafar-la és a dir, hi ha una sèrie d'elements estructurals que no estan bé.
Doncs finalment 7 en 7 i 7 en 9, tant una com l'altra. Tant la Lidon i la... I en aquest cas era de profes de valencià. Sí? Però eren les dues brutals expressant-se. Brutals. Brutals. I vaig dir, doncs, aprofitem-ho. És a dir, hem de brillar tant a l'hora d'explicar que no han de voler ni mirar el document. D'acord? Que ja us ho dic ara, Hi ha molts tribunals que miren el document en diagonal, que amb el que es queden amb és l'exposició. Vale? També dic una altra cosa, Normalment passa molta més gent als diferents tribunals. Vale? Heu passat molt poc... És a dir, que està molt guai perquè les ràtios són molt bones, és a dir, pràcticament tothom que ha passat tindrà plaça si supera l'exposició, vale? Però com que no sou tants, tenen algo més de temps per analitzar-les més. Vale? Però bueno, jo el vaig ficant una mica més en context. Vale? I, perdona, Bruno, una Sí, última qüestió clar, ràpida. les que calguin. Has comentat que analitzen, o sigui, es miraran la programació després de l'expo. Sí. I, O no, És a i dir, depèn. o no, depèn. I donen dos notes per separat, diguéssim, No, un de no, no, la no, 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 programació no. escrita i un altre de l'exposició, o No, és no, tot no. una nota És una conjunta? única nota. És una única nota. Vale. De fet, us ho vaig... És a dir, lo habitual, perquè pugueu contextualitzar-ho, és lectura en diagonal i se fan alguna anotació, escolten l'exposició, debaten una mica entre ells perquè ho tenen fresc i després sí que fan un anàlisi per després decidir a la quedada la nota. Aleshores, la profunda es fa després. Per què dic això? Perquè va acorde amb una de les estratègies que ho vaig explicar a l'última sessió del curs de com anar ensenyant de manera puntual alguns elements de la programació, perquè per ajudar-los a interpretar-la també, sí? Perquè fixeu-vos que, evidentment, que a l'exposició no ho podreu dir tot. Per tant, els heu d'ajudar a que quan no hi siguin poder interpretar de la millor manera. Penseu que al final, el que són els elements curriculars tots són els mateixos, entre comilles, però la manera en què tu redactes i ho estructures i fas una graella o una infografia és la teva nomenclatura al final. De fet, el coherent seria que el departament tingués una estructura 100% igual per tot, però no existeix, que de fet també està guai perquè aquí et pot diferenciar. Val? Però en qüestió, aquesta diferenciació, aquesta personalització fa que t'hi llegeixi o hagi d'interpretar. Doncs, facilita-li aquesta interpretació. Vale? Sí? Per tant, quan expliques, diguen que l'exposició és presentar, transmetre i vendre la teva programació i facilitar o explicar com utilitzar-la a l'hora de llegir-la. O sigui, hem de ser una mica... Aquest dos hauria de ser el meu focus a l'hora de fer-ho. Vale? Sí? Quan creu que sortiran les dates? Penseu que han de sortir les notes les definitives. Algú li ha sortit la definitiva? Algú sap? Bones, he comprat el curs, però no m'ha arribat cap correu per poder accedir. No, perquè jo estic aquí. És a dir, és que compreu el curs, jo ara, a veure, els que compreu, és d'accés immediat o quasi immediat, d'acord? He d'acabar la gravació, us penjaré la gravació i d'aquí una hora us envio els materials, vale? Però ho faig jo, he d'agafar el vostre resguard, l'he de ficar a l'Excel i us he d'enviar el correu amb els materials, sí? És immediat, però no tant, ok? No hi ha ningú que m'ho faci automàtic, he d'agafar jo quan tingui el rebut. Però el rebut se'm genera automàtic, això sí, el rebut, m'arriba a mi el rebut amb el teu correu i jo amb el teu correu t'ho enviaré, vale? No, encara, quantes persones... Sí, no, si són tots els que m'heu anat dient estan a les provisionals, A mi m'ha arribat una cita pel 7 d'abril, a les 4. Veus? 7 d'abril. A veure, a nivell de calendari. 7 d'abril, que guai. O sigui, que guai, quina emoció ja que hi hagi les primeres expos. 7 d'abril, vale, a les 4, veus? Sí. Dimarts, sí, que bueno. Doncs això, però això perquè ja han sortit les definitives, i aleshores. És a dir, primer s'han de publicar les definitives i després es publicaran les dates. Però jo tot el que... Jo el que pensava era això, que a partir del dimarts, dimecres, sí, en aquest cas dia 7, dia 8, seria quan faria les primeres exposicions.
Vale? Bona tarda, Bruno. Bones, llança. Soc l'Otman. Mira, et volia fer una pregunta. Tema programació didàctica que recomanes portar-la impresa per ells? Jo sí. Una per tu i una per Sí. ell. Una per tots 5 o 5 programacions? No, no? 5 no... A veure, ideal, Ideal. Sí. Una per tu, una pel president i una per cada parella de vocals. Per tant, són 5, és a dir, jo una pel president i una per Sí. un parell i un parell. És a dir, en aquest Vale. cas, imprimir-ne 3 parells, en resum, i una per tu. Vale. Vale? Vale. Jo el que vaig tu- fer és que Sí. la que jo ensenyava per anar presentant, la Sí. meva la vaig fer en color i la de seva la vaig fer en blanc i negre, perquè al final totes en color pujaven molt en aquell moment. Vale? Vale. Què més t'anava a dir? Però la que és per tu no la pots pas estar llegint, no? Quan estàs fent la defensa? Sí, de fet, això, al curs veureu exemples d'exposicions, per exemple, de la Paula, que va treure el 10, Sí. quan parla del marc curricular, diu, com podeu veure a la pàgina 4, teniu el desglosser de la concreció de cada una d'aquestes competències de quines apareixen. Com us he Vale. comentat els vectors, també teniu aquesta altra representació, tal. És a dir, puntualment ensenyem. És a dir, rotllo azafato, vas Sí. presentant del que vols, no per llegir el que jo vull explicar. Ara, D'acord? vale. Sí, Correcte. de fet, no tindràs el temps i perdrà la fluïdesa, és més per presentar. Sí. Vale, perfecte. Per altra entenc. banda, sí que podria ser dels diferents instruments, com podeu veure en aquesta pàgina, la 26, teniu la checklist, la rúbrica i l'escala de nivell, entre d'altres. I aquestes ho puc llegir, si vull llegir un instrument en concret, no passa res, d'acord? Vale. Però Vale. si hagués de llegir alguna cosa per dir, ostres, és que si em perdo no sé què, hi hauré de llegir la programació. No, jo abans llegiria el guió. Vale. Perquè el guió hauríeu d'estar ben entrenats a utilitzar-lo. Vale, perfecte. Per tant, guió sí, programació ha de ser com un showroom. Però repeteixo, no és només per lo que t'estic explicant, perquè no ho veuran de tan lluny. És per quan tu no hi siguis i la vulguin veure, la puguin interpretar i analitzar bé. D'acord? Vale, ho entenc. I res, una última pregunta, que és una pregunta més existencial, que és dedicada una mica cap a l'FP, però Sí. bueno, perquè secundària no conec tant, tema avaluació. Sí, Nosaltres, o sigui, s'avaluen per RAs, sí, no? resultat d'aprenentatge, sí. Exacte. Tu quan fas la recuperació, Sí. fas la recuperació de l'RA que té suspès, no de tot, a segona convocatòria. Sí, no, de l'RA podria... Al final fa la recuperació de lo que tu hagis mencionat a la teva programació. Si ho has mencionat Vale. així, perfecte. Que també després pot ser una decisió de centre, realment. Però si tu has reflectit... Sí, això no hi ha És cap que cosa. vaig agafant informació una mica de tothom, hi ha companys que diuen que has de recuperar tot, i clar, m'ha quedat aquest dubte i he dit, bueno, aprofitaré amb Bruno, ja sé que surt una mica d'aquí, però a veure si... Però, No, o sigui, tu pots recuperar el que sí. tu decideixis. De fet, al curs d'exposició tens 3 exemples d'exposicions de l'equip d'FP, també. O sigui, jo també ofereixo formacions d'FP i teniu exemples. Teniu la Vale, Cristina, que és la que vaig preparar l'any passat i que aquest any s'ha convertit en la preparadora, que va ser la millor de Comunitat Valenciana i de Catalunya. Vale. I també teniu l'exemple del Lluís, que va ser qui va ser el preparador fa 2 anys. I també teniu un exemple més o 2? Crec que hi ha 2 més. Sí que és veritat que FP no tinc, crec que hi ha 12 exemples de secundària, però d'FP n'hi ha 4. És a dir, no n'hi ha tants, però No n'hi ha també tants, tinc però els bueno, n'hi ha. exemples. Sí, i que igualment el Lluís i la Cristina van fer aquest curs fa 3 i 2 anys i ho van adaptar ells. El bo és que ara ja, després que ells van treure tan bona nota, doncs tinc els seus exemples. Vale, Perfecte. Sí. Doncs, Bruno, moltíssimes gràcies, molt amable. Un plaer. Patrícia, preguntes? Ai, bona nit, Molt bona. És que estic en funció multitasking, mare, sopar, nena, dubte. Cap problema. A veure, pregunta. Has dit la defensa de les 6... Jo faig FP, activitats d'ensenyament i aprenentatge, però jo les 6 que he desenvolupat no són consecutives. No, però és que quan tu vagis et diràs quines són les que has desenvolupat? Doncs la 1, la 3, la 4, la 6, la 9 i la 10.
I ficaran Val. aquestes boletes dintre d'una bosseta i una mà innocent, que pot ser tu o qualsevol, perquè en principi no es veu res dintre, trauràs tu les 3 boletes representatives. Vale, perfecte. No, com que als exemples sempre posaves els números consecutius, dic, ai, mare de Déu, que l'he liat. No, et Vale. preguntaran quines has de desenvolupar, quin número. Vale, si te n'adones d'una errada revisant la programació, jo he comès una errada just el que acabava de comentar el company. He posat que la recuperació a segona convocatòria serà de tot el curs en comptes de l'RA suspès. Aquí faig un incís i faig una No. fe de rates o callo o què haig de fer? Mira, per començar, no és algo rellevant a dir l'exposició. Per tant, no et contradiràs. I per altra banda, els errors els has de dissimular. El que millor pots fer és no mencionar-ho, bàsicament. Sí? Val, i si em A partir pregunten, d'aquí, doncs, que ho és un veuen o error. no ho veuen, ja està. I que al final no els... Que tampoc... Que no hi ha res escrit, eh? És a dir, el guai és justificar-ho prèviament, que aquesta decisió és de centre o en aquest cas és d'especialitat. Vale? Però si no ho has justificat i no és coherent, tranqui, és a dir, com a molt poden arribar a considerar que unes dècimes menys d'això, però no... Ho han de veure i ho han d'interpretar i tens moltes opcions de que no, però per res del món, lo contrari. Dir-ho, mai, això sí que no, això sí que no. Vale. Vale? Vale. És que jo en un ímpetu d'aquests de sinceritat, que No, jo soc molt no, aquest ímpetus... vull fer un incís i fer... Vale, o sigui... Vull fer la un incís de resposta totes la les coses tinc. que he dit malament i que l'he cagada, vale? Mira, és això, No, això. Ah, perfecte. no a fer una Gràcies. Vale, perfecte, gràcies. Sí, però la filosofia és aquesta. Les coses xules i potents dona-li visibilitat, les coses així més dèbils de la teva programació o les cagades, anem a dir, dissimula-les. El millor que puguis. Vale? Maria. Hola, Bruno. Mira, jo simplement una pregunta dues. Una que ha sorgit pel xat, que és el tema de la gestió del temps. Sí. A la resolució primera, quan es van convocar les oposicions, deia que la distribució eren 10 minuts per aspectes generals i 20 per la situació d'aprenentatge, però sé que hi ha hagut correccions posteriors. Llavors, Sí. ara pel xat s'ha generat aquest debat i era una mica per si podies confirmar-nos quina distribució temporal hem de fer. Us ho he confirmat durant tota l'explicació, però és 15 màxim per la programació i 20 per la SA. Vale? Per tant, la programació podries utilitzar fins i tot menys temps. El que no pots menys és excedir-te. És a dir, es va ampliar. Tingueu present que és 15 més 20, en aquest cas 35 minuts, i també s'ha ampliat aquest any a 10 minuts la defensa. Okay? Per això és tan important preparar possibles preguntes. Abans eren 5 minuts i et feien entre 3 i 5 preguntes, els més agosarats arriben a fer 7 preguntes, però clar, amb el doble de temps, doncs, és una que tindrà més pes. D'acord? Però timing és 15 i 20. Vale? 15 per programació i 20 per activitat en sense aprenentatge o situació d'aprenentatge. Vale? I aquesta és l'actualització, aquesta va ser la rectificació, una d'elles. I una altra pregunta és si hem de posar nom, DNI, convocatòria, tot això al guió. Sí, perquè a part del guió s'entrega. Vale. Sí, he fet els exemples dels guions que teniu al Classroom, el Canva i els que us ensenyo al curs tenen la cita, és a dir, la cita, la cita, això, el DNI amb el nom i el tribunal. Vale? Perquè aquesta penseu que no està a l'espai personal, perquè abans, per exemple, la programació s'havia d'asignar digitalment. Ara ja no, perquè està dintre de l'espai personal. Vale? Però, en canvi, el guió no hi està dintre. Val? Importantíssima, que sí que m'ha arribat a l'altre mòbil uns quants avisos dels que vos esteu apuntant, del que heu fet el pagament. Aprofiteu-ho, no us queixeu que no he pujat el preu, he pogut pujar perquè el curs ho val, però el meu compromís era aquest. Mantenir el preu a 130 euros, que tinguéssiu molts exemples d'exposicions i que tragueu la plaça. I sobretot que després parleu molt bé de mi i així l'any que ve molta gent s'hi apunti i tot segueixi rolant.
sí? I pugui seguir jo d'excedència i dedicar-me a les formacions, que és el que m'apassiona. A vegades trobo a faltar, una mica l'aula, perquè no em veieu, però estic a quatre parets. Sí, és veritat que estic a casa, però estic molt sol. M'agrada molt, eh? De fet, avui he passat per davant el centre, perquè està al meu poble, això, no us creieu. És a dir, treballo a casa, però és que el meu centre està a 1 quilòmetre caminant. Maria, hi havia una pregunta més, que veig que està, o és d'abans? És d'abans, perdó. Gràcies. Cap problema. En resum, primer punt, tenir un guió clar, estructurat a les idees clau. Més no és millor. Cal ser sintètic, destacar les idees clau, ok? Sobretot un bon ordre i que faciliti, d'acord, poder seguir la teva programació. Punt número 2, no és només el que dius, sinó com ho dius, com ho referencies. Tercer, aporta valor, valor de la teva programació, quina transformació genera, què fas perquè vagi un pas més enllà. No comencis dient el teu nom i la teva programació. Comença destacant aquells aspectes que poden aportar valor. Diferents inicis teniu dintre del curs. Okay? Quart, dintre de la SA, seguiu una estructura cronològica i complementeu amb aquells recursos que li aportin valor a la proposta. I cinquè, autoanalitza't, practica, transmet, sí? Sí, també faig tutories individuals i simulacres d'exposicions. De fet, no paro, cada matí i cada tarda, pum, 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 pum. Sí? Jo em veig més que els tribunals, de fet, sóc més crític. Me poso en plan, fico les ulleres en plan Risto Mejide i vaig a per vosaltres. Per què? Perquè és la millor manera de polir tots els detalls. Però important, només faig tutories els que esteu al curs d'exposicions, Si no, no hi ha tutoria que valgui. Sí? A tot això, espero que us hagi inspirat, que us hagi pogut donar idees, però això és una petitíssima part de tot el que teniu al curs d'exposició. Des d'aquí, moltíssimes forces per a aquesta recta final. Recorda que la plaça només és per qui està disposat a donar una miqueta més. Jo avui m'he compromès, tot i que és de vacances, però jo tenia clar que avui venia aquí a ajudar-vos. I, si us puc ajudar una miqueta més, és amb el curs complet i ajustant el preu. Així que tot el de la meva part està aquí. Per la vostra, el que necessiteu, teniu el meu mail o WhatsApp per dubtes puntuals, sí? I tot això, teniu tota la meva energia per arribar a la plaça. Amb el que us pugui ajudar, aquí estic i a per totes. A reveure, superprofes, adéu, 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 ens veiem, de res. Vinga, va, sí se puede.